Bon dia, Ràdio Esplà. Un nou programa de Divagant Arreu. L'altre dia vam fer ja el primer programa, que ara avui en dia se li diu programa pilot, sincerament, Sebastià. Tu hi veus cap diferència entre un programa pilot i un programa normal? No, però avui en dia ja se'n venia de posar nom a tot, de tenir un concepte clar i això és el que passa, s'hem de posar nom a tot. Mos roben de per tot. Sí. Bones a primeres. Bueno, mira, avui tenim un programa bastant carregadet. Sí, mestre Sebastià. Sí, tenim un gran guió que m'està 3 punts, però el programa ben carregat. A res, avui serà deixar un poc de la gastronomia d'aquí, del Pla de Mallorca i en general. Perquè com tots sabem, és un dels pilars fonamentals que vertebra la nostra societat. I sobretot, el berenars. El berenars. El berenars com a pilar fonamental i és vertebrador, socialitzador de les places, dels pobles, unió entre diferents generacions de familiars que no han anat a berenar sempre a fer dur feines i les coses que va anar a berenar amb el tio o no sé què tal. És a dir, berenar com és vertebrador de la societat. Tu això com ho veus? Començant per aquí. Realment, és bastant mític si ho penses, perquè clar, normalment tots els pobles tenen bars que hi van homes joves o homes vells. Però és vera que després, quan hi ha menjar per mi, jo no sé què passa amb la gent de Mallorca o amb la gent d'Esplà, que és vera que tothom s'ajunta. És la manera de veure joves, nins, vells, qualsevol cosa. Podem, de bones primeres, ja podem dir que a cada poble hi ha un bar on s'ajunten grans i joves a berenar. A berenar, i més... I que potser només coincideixen en aquell bar, però com que hi ha menjar per mig, s'ajunten allà. Potser després no tornen a veure tota la setmana, però allà coincideixen grans, vells i joves i mitjans a berenar. Jo tinc aquesta teoria. De fet, la cosa més mítica que te pots trobar a un poble, sobretot el cap de setmanes, és gent quan torna de festa borratxa berenant amb gent que s'acaba de despertar. El mític berenar post-verbena, poden començar a alternar tot, però ho deixarem per més tard. Aquest berenar de verbena, que quan t'arriba la camarera o el camarer que hi hagi de torn el diumenge de matí o el dissabte de matí a les 7, que et demanen un plat de variat amb callos i tot, i copa de vi graciosa per fer-ho tot bé, tenim una cara com que dir, no t'ho dirà ja ara mateix. Home, també han dit que això era mític, però el més mític jo crec que és arribar a madur, no veure't les ungles, demanar un plat de variat, el que sigui, és igual, en aquell moment no mos enganem, qualsevol cosa te va bé, i què passa? Pegues la primera mossegadeta i després ja no saps ni on te trobes. Tot al revés. I aquella canya que queda només... No ningú, perquè el que passa és que el dit que falta no és que el faci brut, és l'espuma que ha fuit i dius, no n'has begut de molt i tu penses, no, és que no n'he begut de gens. Sí, aquesta sí que... Això sí que hauria de comentar, perquè a veure que moltes vegades... Clar, tu quan t'arribes de verbena i tu t'obres un bar a berenar, el que et dit, arribes normalment madur, a no ser que conduesquis, perquè clar, com a persona responsable conductora no vols, en teoria. Però bé, què passa? Que moltes vegades aquí hi ha un pot de dicotomia, perquè primer te trobes la gent normaleta que diu no vaig per totes, amb tranquil·litat, demanaré un variadet petit, perquè tampoc m'ho han de passar i que qualsevol cosa que tenim una Coca-Coleta, una botella d'aigua, perquè tu ja saps, tu ja assumeixes que has arribat als teus límits. Claro. Per això, el personatge més gros però és aquell que ve, que no es veu les ungles, com han dit, i que damunt, el que tu has dit, demana una cervesa, i és que... Confiant en ell mateix. Confiant en ell mateix. I no ha passat, bé, no ha passat ni un minut i ja, o vas a jeure o directament t'està vomitant. Aquests són els bons, perquè clar, després és el que tu dius. Pareix que han vengut, però no, és l'espuma que baixa. És l'espuma que ha baixat, sí. I aquest dia és el berenar de verbena que se fa ja en el poble, el teu poble d'origen, però el berenar de verbena que se fa en el poble on hi ha la verbena. Que aquest sempre sol estar més relacionat amb un forn, amb un forn, sobretot que típica panada, típic carroll, que aquí sempre hi ha grans diferències sobre la persona que menja. Per aquesta panada, una persona pot semblar que és boníssima i per l'altra persona pot semblar que és la panada més xereu ja en la vida. Has tingut cap experiència amb això, Andreu? Amb experiències n'hi ha moltíssimes i realment històries a contar mil i sobretot les que no mos en recordem, que segurament són les més bones. Però s'ha de dir que... Clar, jo crec que primer de tot el que distingeix si una panada és bona o no està en el procés de festa, perquè això és important realment. Estem en l'ambient de festa, no?
Tu estàs allà, per exemple, a les verbenes de Buja. Sí? La gent, normalment, Aquell pensa en fon. Buja i diu Però aquell fon. la festa no hi va, no sé què, i és vera, no hi va molta de gent, però el que tu dius, té una cosa espectacular la verbena de Buja. Aquella coca de trampó, aquella coca de proves. No pot ser més espectacular, tu estàs enmig de la festa i allà tens un punyetero fort, en tots estan de tita. I és que clar, és que t'ho convida a fer cubata i tita, saps? És que ho tens tot, és espectacular. Jo crec que, com a verbena, no destaca gaire, però aquest punt la fa diferencial. Per això, sincerament, és un punt espectacular. No? És com la de Mancó, que no sé si encara ho fan, però també hi havia un bar que quan acabava la verbena la regalava, treia palanganes de coca de trampó, coca de proves i la regalava. Que això també era espectacular. De fet, hi havia gent que potser a les 5 i mitja o a les 6 s'envolina i esperava perquè de correro, clarament, perquè de pagar-se de sòcia i mitja no regalar. Realment mallorquí que esperar que te donin una cosa regalada. Però tu no te donaran el tros de coca més xeret de la teva vida, però tu el disfrutaràs perquè serà gratis. Aquells que em toca tot el pasta que no hi ha res de tito. Però el disfrutes. Però és igual. Tu imagina't aquell moment en què la vida ja te passa per damunt, que, clar, no tots són de beure cubates. Supos que la majoria de gent, o cubates o cervesa, passat ja aquest punt del vespre en què vas, això, que no t'aguantes dret, que duts les mans ja plenes de merda de cubates i de cervesa, que tot te regalima per les mans, la boca que és una hormigonera, que ja no saps cas de gens de vida, i que te poses un trosset de tita a dins la boca que dius, joder, no sé què estic menjant però estic disfrutant. Això és glòria. Això és glòria, i això és mallorquinitat. Tu penseu, és a dir, és que el que dèiem és realment mallorquí que pot estar de gest i que te venguin allà amb una coca a tu. És a dir, en el programa anterior, això que has descrit seria mallorquinitat de la lloca profunda. Segur que vas donar en el programa. Sí, jo és que crec que hem de reivindicar aquesta profunditat. A Palma no passa. A Palma. A Palma això, ni que tampoc deu passar. No mos hem d'enganar, tampoc. La gent d'esplar, en sèrio. Si mos anéssim de verbena a Palma, imagina't. Si estéssim tan sonats com per anar allà de festa, ja no de verbena, perquè verbena, que la verbena no existeix allà. Un cas curiós, perdó, de detall, era de les festes de Sant Sebastià, que en teoria se verbena, però tu les 5 o això, no trobes un bon forn obert, ja no tampoc hi seguiran moltes, ara no pot dir que Sebastià, no diguis mentides, és assidu. Doncs pot ser l'any passat. No, millor Sant Sebastià. L'any passat, si no fa 2 anys, que no hi volíem anar i jo quan em ficat que per partir m'han dit no, s'ha cancel·lat, que fa tot aquella lligada. Sí. Jo sincerament, cada 2 per 3 han de suspendre les festes perquè la cosa menja llongues. O començaria a plantejar què passa. No la fa sol. Tanmateix? I avui s'han de reunir per una xerrada d'això. El concepte torrada a Palma. Barbacoa, diràs, no? Una torrada, ja no som d'esperar que una torrada amb salsitxa i hamburguesa no d'una torrada, d'una barbacoa. Però t'has d'imaginar que aquesta gent, vull dir, que fan? Tenen el seu balconet, compren una d'aquelles barbacoas ja prefabricades d'1 per 1 que no t'hi cap ni una llesca de pa, no t'hi cap res. Però se la compren, la paguen allà en el balconet i terrassa, ja fan festes. Realment jo amb això, en el lloc ho en veig, perquè dic, mira aquesta gent, en poc fa molt. En poc són feliços. Nosaltres, que? Nosaltres si estem tornant només té un biotep limitat, 2 hores de tolivantes, o un de pal de set per fer una sopa de la torrada. Cerveses. Moltes cerveses. L'important és les cerveses, cap i a la fi. Sí, i la torrada, i sempre en Antoni, aquestes zones de vi, que te veus allò de la torrada, que ja no t'ha molt d'anar per tot, perquè ja veus una botella de damunt. Però i què fas? I quan s'ha de xerrant, jo vinc xerrant de Sant Antoni, i realment en el pla Sant Antoni no és que tingui molt... No recordo... Podríem xerrar un debat un dia, sobretot Sant Antoni, Manacor, la Pobla... És que és això, és un poc... Que sí, quan diria Rafon, m'he pillat lejos. Probablement sí, nen. Ja, és que és una d'aquestes coses que veig realment Sant Antoni i els pobles que ho viuen. Òbviament és l'hòstia. Però és com per tot, és com les verbenes mateixes. La verbena de Llubí... I davant aquí. Bé, la verbena de Llubí... Clar, nosaltres ja m'ho anem dit l'altre dia, però és que és això realment... Tu quan ets del poble en si, de la festa, la disfrutes. Normalment sigui una merda de festa i tu, de cara al públic, dius, brutal, saps? Ho fem com si fos l'hòstia.
Clar. I després en petit dius, no, realment és una porqueria, però... Sí, sí. I xerrant de Sant Antoni també era de la gastronomia, com ho fiquen els catalans en Sant Antoni de Gràcia. Ja. I les torres mallorquines que fan a Gràcia els mallorquins. I xerrant de Barcelona, jo me sento un poc, ara ja és poc cap de vaca sobrassada, són mallorquins i un andorrà que estan allà. I un andorrà? Sí, un andorrà. Mític. Un andorrà bastant mític. Tio, realment hi ha gent d'Andorra, existeix. Hi ha gent d'Andorra No són youtubers tots, perdona. i que no viu a Andorra, vull dir que... Jo em pensava que sempre no d'Andorra, No, sempre estaven per Andorra. Ultra mític i no. Sí, de fet me Tu quedava vas bastant. sent com un xungo de la pel·lícula. I Molt estem... agradecible, som Ells això. xerren de llocs on anar a berenar a Barcelona, però llocs així tipus, un berenar i berenar això de folquilla, com nosaltres dèiem anar a berenar tipus variat, això. I me sent com... Un berenar. És que, quan és un berenar? Escolta, se diu berenar. Berenar, ja està, No sí. mos enganem. A Mallorca, bé, a Mallorca no, perdona, on és pla, quan dèiem un berenar a Sebastiaques. Berenar. Berenar. En part de... Exacte, perdona. I ells el que fan és anar a berenar per allà a Barcelona, a baix de restaurants així autèntics, catalans, de potada, vull dir, menjar callo i aquestes coses. Jo me sento un poc que, jo estic a Barcelona de 2 anys, me sento com si aquests productes tens. Perquè nosaltres, quan sortim de festa i tornem a berenar, què fan, tio? Unes braves congelades, un puta barra de la mort, que te posa dins la boca. És que ni va, perquè tot està tancat. I te creaven l'espaladar i elles estaven congelades. O sigui, era un senyor de merda i em sembla que perdut els temps, perquè el que hem pogut disfrutar en berenar a Barcelona És vera. Jo això sí que ho ha record. estat un... Una de les coses, Me però... sent com si estigués 2 anys de la meva vida. Com a mínim. Però el que te dic, és a dir, Barcelona, però té les seves coses bones, és a dir, tens independència, te'n vas de festa, totes aquestes històries. Però després, a veure, quan t'arribes a que teva? Amb aquesta situació que a Mallorca t'aniries tranquil·lament, o en el bar del poble, o anar d'allà, a menjar una coqueta, el que fos. Allà no tens res. Jo, que sóc, i la gent que me coneix ho sabrà, odio les olives amb tota la meva ànima, sí, les odio. La gent que les agrada me sap greu, jo no. Ho sap, les odia amb tota la meva ànima, però jo ja he arribat a menjar desesperat olives, saps? Tornant de festa, imagina't. Això és el nivell. Això és el nivell. Per tant, moltes gràcies a Paquis Sobrassada per obrir un món que potser hi havia gent que no tenia Ho fet tard per nosaltres, però. Sí, de fet crec que això és una feina social que fan ells, que hauria estat reconegut i Sí. se els hauria de pagar, perquè el fan és ajudar molta gent. Des de Ràdio Esplà, sincerament, vos feim una estàtua, vos feim una reverència i mos llevam el capell imaginari, perquè sincerament pagaríem per haver-vos tingut en el seu moment, perquè... I hagin disfrutat de veres. I no sent tota l'altra gent que ho ha comentat, des d'aquí, una ben molt forta de Paquis Sobrassada. No, i en Sebastià no el regala en el beso. I això. I xerrant de tornar al Moixot de Verpenya, crec que podem introduir la secció del nostre programa que és records etílics del Pla Andreu. Què m'has de contar d'això? Què m'has de contar? Bueno, vaig que vale. Tornant ja amb el tema del menjar. I no sé per què no és que només sortiguen de festa a un poble determinat que és Binissalem, però, sincerament, coses molt rares mos han passat en aquest poble i, sincerament, Duim 2 programes i 2 records etílics anant de Bissolant. Som Ràdio Esplà i els 2 records etílics no som del Pla. és igual, és indiferent. Nosaltres venim aquí a contar les nostres merdes. Efectivament. Nosaltres ja som aquí, vos heu d'imaginar 2 persones de 80 anys que vos conten la seva vida sense sentit. Per qualque cosa se diu que canta el programa, nosaltres no enganem a ningú, no de filosofia. La gent que ve aquí i fica-se a mirar molts és perquè, primer de tot, està molt malament, Sí. segurament propera a la depressió i ja va perquè, escolta, m'hi ha arribat per pura casualitat i s'avorreix i ho mira. Sí. No mos enganyem. Jo soy el tipo de gent que miraria persones... Una persona que està malament del cap. Efectivament. I Andreu, continua un sol part i dit. Mira, i això, a Binissalem és curiós com l'alcohol te condiciona, perquè érem allà de festa, Però... una festa que ni me'n record quina era, sincerament, era una festa bastant normal, que no hi havia, Però aquest dia no hi havia ni quillos, imagina't. Era una festa Bastant fora aquí, no? bastant normal. Aquest dia vaig fer festa a Michelin. Ah! Crec que aquí és important comentar això. A veure, bé, qüestió, va ser un dia d'aquests que t'avorreixes de la vida
I no sé com acabes en un Oktoberfest de Palma. Res, m'ho van a canviar bé. Agafava l'autopista, tenia el cotxe, no va dormir perquè ningú s'aguantava dret ja, Bueno, ja. i és que m'anava, que és que no m'he pogut. Eres que anava més calent. Que és que anava més clarament. L'autopista, l'últim missatge, el va mostrar el missatge, què fes tu? Ningú va contestar. Ell, ho va entendre com un sí, i van molt pagar el vídeo davant. I clar, van arribar, una hora de festa, i què van fer? Com van jugar a l'hora de festa? No, vam aprofitar l'hora de festa, Sí, s'ha de dir que... és que hi havia molt patrulli, però va estar molt bé l'hora de festa. Man, s'ha de dir que... La gent que dormia perquè anava a moixo. Hosti. I quan vam arribar, no sé, perquè normalment quan ja t'has començat a dormir i vam a dur, que no li donen més canya, saps? Ja no aguantes. Però aquest dia... Van anar a viscolar. Se van alinear els planetes, no sé. I res, i a l'hora de partir, una penada. Bueno, hora de partir... Bueno, mitja hora Jo és que m'agrada molt el concepte d'anar beguent, saps? I anar a moix. I començar a menjar. Jo no associo el menjar amb el... Me'n vaig a la festa. No, res que m'encanti, és que, en sèrio, jo pagaria perquè hi hagués el que hi ha buja, amb en coc, qualsevol poble, això de... Estar a mig de la festa, a les 4 del vespre, van-me dur, panada. És un... Deu-me això. Ui, ja no m'he fet el dent ara. A lo millor un mercat que no li disposar, pagar la típica paradeta... Ja la típica paradeta sempre de cret, de xoripan i tal, no, pagar la típica paradeta de com verdura, de penades, on hi ha un mercat d'explotar. Que allà hi era, a Bolivia hi era, i va tenir mercat. Però ja la vaig trobar xeriquíssima. I per tant no ho podia menjar. Per què, nen? Explica'm-ho. Era sorrenca. La carn seca. Una pilota dins la boca. En canvi, no de l'altra mà, la penada més bona del món. Ja us ho dic, jo quan vaig madur, sincerament, jo quan vaig madur i tenc fam, qualsevol cosa m'anava bé, sincerament. Aquella panada, probablement, si en Sebastià, que jo és de les persones que més panades havia menjat en la meva vida, el va trobar xereques, que segurament un 99,9% de possibilitats és que fos horrible. Però encara Andreu estava baix de les drogues, hi havia esperit. Què has dit, però? Drogues. Has comentat la paraula que no se pot dir? Ara no ho poden dir, ara m'ho censuraran, m'ho estaran. Perquè aquí qualsevol, aquí hi ha censura, no mos deixen ser lliures. L'altre dia volien xerrar d'un tema superimportant, com les drogues del Pla de Mallorca. Un tema important per jovent, saps? Que era un problema real, i que s'haurien de fer més polítiques en contra de la legalització del Pla de Mallorca, i aquí me'l van censurar. A lo millor és que qualcú d'escapa i té qualque interès en censurar-ho, però... Mira, Sebastià, tu te'n recordes quan havia de néixer aquest programa, aquest projecte, i me'l van enganxar dient podeu fer el que vulgueu, xerrar el que vulgueu, tot està permès. Primer programa, censurats. Jo faig una crida a tots els nostres oients i nostres espectadors. Gràcies per el suport, gràcies per reclamar la justícia de poder xerrar de drogues tranquil·lament. Stop censura, poses en res perquè no m'he guai que els altres. Stop censura. D'aquí, per favor, iniciam una petita campanya de suport de Gran Terrou perquè no hi hagi censura de les drogues d'aquest programa. I amb això estic molt content de que la gent m'haurà donat suport amb això de la censura. I esperem que a partir d'ara no hi hagi censura en aquest programa. Oh, que broma, ho han petat a Twitter, ho han petat, han rebut 3 tuits! 3 tuits xerrant de droga! Tu saps el que són 3 tuits avui en dia? Jo crec que ja viral, ho pots considerar viral o no? Jo crec que, sincerament, jo crec que el primer programa programa pilot, va ser el nostre primer programa, bon rotllo, mos censuren, ja mos juguen... Ja hem arribat a dalt. Jo crec que cada rac poden començar a tremolar. Ja és que ja hem arribat a dalt, sincerament, ara en sèrio, lots. Ja està, mos hem passat Twitter. Sí. Jo crec que tu estic xerrant d'un tema i ja viral. No sé, va poder demà d'ara qualque tema, no sé. De fet, ara ho sabrem. Si n'hi ha programa no hi ha censura, voldrà dir que ha funcionat. Ja no ho sé, Sebastià. Jo no hi ha res. És que ara xerrant d'un ja no surt. És que jo sincerament, però ja que hem tret el tema de la droga i de la censura... Jo no som de mossa, milloré damunt. Si hi ha algun animalista, me sap greu, sortem malament. Però m'he llevat damunt. No li ha pegat una potada ara perquè està al mig.
No sé, estem en directe i no puc fer segon cop. Bueno, va, ara que som aquí xerrant de drogues podem aprofitar i treure el tema una altra vegada. Sebastià, Tinc un perill de peludar, perdó. podem comentar... Bé, pots comentar, per favor, per l'audiència, com se diu el tema de les drogues en el Pla de Mallorca? El tema de drogues en el Pla de Mallorca crec que gairebé tan ben treballat com en la gastronomia. Sí? I per un moment és perquè té reducció. Que la majoria de plats de gastronomia que es Pla de Mallorca empleen farina. La farina de quin color és? Blanca. Una de les drogues més consumides del Pla de Mallorca de quin color és? Blanca. De fet, hi ha gent que ha arribat a confondre la farina i la cocaïna. Deixarem un vídeo en el del nostre, un enllaç de YouTube, perquè pugueu veure que no és un problema real i que s'ha d'anar molt alerta amb això. No confongueu cocaïna i farina perquè pot haver problemes i pot haver parts molt perilloses si fas això. Jo és que, sincerament, jo a la cocaïna, fins que no la tallen amb un poquet de veres, no és cocaïna, vull dir, no... Ara que ja entra en un terreny encara menys delicat, que és que vengui unes persones a poble i no es pegui els països, perquè aquell mític... Però eren de Muro, aquests. Ah, Muro, a poble? És igual, també no som d'Esplana, bueno, mira aquesta gent. Aquell mític dealer que té a la cocaïna en veres. No me consta jo això que existeix aquí, no? Que tenia l'esperit de casero repinyada de dalt a baix. Això està bé, però, perquè fomenta el producte local. Que això sempre s'ha d'estar a favor de fomentar el producte local. Fomentar la cocaïna? No, fomentar meres. Ah, no. Perquè el que llamo era fomentar el producte local. Va dir, portar cocaïna amb una cosa d'una farmacèutica. Què tal? Clar, és a dir, ara ho entenc. Ara, és a dir, clar, aquest home realment no ho feia per guanyeria, és a dir, ho feia per... Aquest tipus de perquè estava orgullós de Mallorca. Si s'ha de reivindicar qualsevol tipus de camell, s'ha de reivindicar aquest tipus de camell. Que crec que té cocaïna en meres. És de la Mallorca profunda. Exacte, és de la Mallorca profunda. Sí, ara m'ho he donat massa per ser perdis. Però bé, això és divagant terror. Sincerament, que no fer 20 minuts que no tinc desvegats, tio. Això és divagant terror. I fins d'aquí ja crec que pot dir que ha acabat el primer programa. Jo, sincerament... no. Espero que ningú hagi arribat fins al final. Una puntualització. Les predines. Nosaltres som les predines. Només dos punts. Les predines són les grans... Les que han mantingut sempre la tradició de la gastronomia del Pla de Mallorca i des d'aquí, homenatge 100%, som predinistes. Te consideres predinista? Sí. Tu no. És que no tens res a afegir, Sebastià. I això tens res a dir, molt bé, ens pots seguir divagant. És que... Un beso a tots. Ja, al final ha estat dramàtic, em sap greu. Ai, a lot. Al final ha estat... Hem de tornar a gravar, torna a parlar des del principi. Què pots treure un quart d'hora? Torna a gravar des del principi. Hem demanat massa, Sebastià, hem demanat molt. A partir de 20 minuts... Lleva minuts. Està bé, ja us dic, no?